Oh, Pollín. ¿La pelearé esta rama o no? No. No va. Qué profesional que eres, macho. A ver si cago el cap. Me canso. Que no podràs, company. Talla una altra més primida, perquè aquesta te serà massa doble per tu. A veure, talla aquesta d'aquí davant. A veure, professional. Va, a veure, així de talles. Que professional que ets, menjo. El tallarem avui o no? O demà? Demà. Va, aquí està això. Aquí ja està. Hola, hola. Vale, vale. Hola, hola, hola. Que professional. Aguà, que no, no, si et despeguem a tu, se morirà, l'acabarem de podar per l'any que ve quan s'ha de podar altra volta.